Núria Tella substituirà Àngel Serrat com a referent d'ocupació juvenil de la Garrotxa. De fet, ja ve fent aquesta tasca des de principis d'any. L'Àngel va fer molt bona feina durant aquests anys i res, la intenció és poder arribar una miqueta al seu nivell. Serà difícil, per ell portava molt de temps, molta experiència, però allà ho estem intentant. Després de la feina feta fins ara, s'espera mantenir els números d'un servei que està funcionant molt bé a la comarca. El programa ofereix orientació i acompanyament als joves i posa al seu abast els recursos més adequats en funció de les casuístiques de cada persona. Del 2021 es van atendre uns 234 joves nous, més els que es van atendre que ja s'havien atès amb anterioritat. Normalment són joves de 16 a 20 anys aproximadament, uns quants que és la seva primera, volen la seva primera experiència laboral, normalment són joves migrats. Aconseguir una transició exitosa del món educatiu al món laboral és la prioritat del projecte. El tècnic referent d'ocupació juvenil que treballa a la Garrotxa atén i orienta qualsevol jove de la comarca a l'àrea d'ocupació del Mas Les Mates. També a l'Ideal Oficina Jove de la Garrotxa i al Servei de Joventut del Consell Comarcal.